Els hi agraeixo, ho faré aquesta tarda també en el context del míting final, els hi agraeixo el seguiment que han fet, la paciència que han tingut amb nosaltres, especialment amb mi, i per tant doncs, ha estat un plaer. Avui toca fer balanç de la campanya, aquest és el propòsit almenys d'aquesta roda de premsa. Primera, dir-los que l'acabem molt millor de com la vàrem començar. Aquesta és la impressió i la satisfacció interna que em permet fer aquesta primera afirmació. L'acabem molt millor de com la vàrem començar. Entre el que han fet els altres i el que hem fet nosaltres, hem anat amunt dia darrere dia al llarg d'aquesta campanya electoral, fins a arribar al dia d'avui, i esperem consolidar-ho diumenge a les urnes. Nosaltres hem anat explicant, vostès en són els principals testimonis, desgranant tot el que són les nostres propostes, tot el que són les nostres solucions als problemes de la ciutadania, el problema del país com a nació, els seus plantejaments, la seva demanda, la demanda compartida pel 80% del poble de Catalunya de voler decidir, de voler, per tant, expressar quin ha de ser el marc jurídic, polític, que Catalunya vol dotar-se a si mateixa de cara al futur. Enfront d'aquesta actitud d'explicar, aquesta actitud de raonar, aquesta actitud d'aportar solucions, hem trobat la bronca. Ahir el debat, el candidat d'Esquerra Republicana no era la primera vegada, en va ser un clar manifest. Lamentem, per tant, aquest tipus d'actituds. Hem trobat també engany, hem trobat veritats a mitges o mentides clarament expressades al llarg de la campanya electoral. Si hi ha temps i interès, després doncs, podré tornar a reprendre, malgrat que ja em vaig parlar a Girona, però possiblement alguns de vostès no hi eren, el que fa referència als concerts. Hem trobat altres opcions sense propostes per Catalunya i en qualsevol cas en contra del dret a decidir. Aquí hi ha un bloc claríssim, respectat igual que l'altre bloc del que he fet referència abans, el parlar de la bronca o el parlar, en tot cas, de l'engany o de mentides a mitges, etc., o clares mentides, respecte a tothom. Aquest tercer bloc és aquell que no té propostes concretes per Catalunya i, en particular, que està en contra del dret a decidir. Aquí hi ha tant el Partit Popular com el Partit Socialista, com Ciutadans, certament cadascú amb la seva especificitat, però en tot cas tots tres units per aquesta clara actitud en contra, reitero, del dret a decidir. Aquesta campanya i en aquests instants, i tenint el Parlament com tenim darrere, que expressa, òbviament, la sobirania del poble de Catalunya, que expressa la màxima representació de la ciutadania, l'independentisme cada cop apareix com més estancat, l'independentisme apareix com més incapaç de gestionar la victòria del 27 de setembre, amb un Parlament paralitzat, sense president, sense govern, i amb una declaració del 9 de novembre, coneguda per tothom, que ens desconnecta d'Europa i que fa impossible la negociació d'Espanya. Aquesta és la realitat, un independentisme estancat, incapaç de gestionar la victòria del 27 de setembre, amb un Parlament en tot cas paralitzat, sense president de la Generalitat, sense govern i amb una declaració del 9 de novembre que desconnecta d'Europa i que fa impossible la negociació amb l'Estat. Un Parlament que, de fet, en 3 mesos pràcticament, diumenge vinent, no aquest, l'altre, farà 3 mesos de les eleccions, només ha votat 3 vegades, 2 vegades contra el president Mas i una vegada contra l'Estat de dret, una vegada contra Europa, que és la votació del 9 de novembre, la votació de la declaració a la que ja he fet referència. I que no hi hagi govern aquí i que no hi hagi res més que aquesta declaració ens porta a una altra reflexió que hem fet al llarg de la campanya. Més enllà de que no és bo per Catalunya que no hi hagi govern, més enllà de que no és bo que no hi hagi president de la Generalitat per Catalunya, és obvi que la declaració del 9 de novembre, que és la tercera votació que s'ha produït en aquest Parlament, en tot cas el que fa és desvincular-nos, com ha dit, d'Europa. Europa detesta aquest tipus de declaració, Europa detesta que hi hagi un Parlament que el que es proposa és saltar-se el principi de legalitat, que el que es proposa és una ruptura amb l'Estat de dret. Ens fan mal a tota Catalunya, resten credibilitat, li resten credibilitat a Catalunya i a les seves institucions davant de l'Europa democràtica, resten credibilitat a Catalunya i les seves institucions davant de la comunitat internacional. Mentre el Parlament està tancat,
i no es parla de política, amb total opacitat, reitero, mentre el Parlament està tancat i no es parla de política amb total opacitat, es parla fora del Parlament de pactes de govern. Mai ningú, repeteixo, mai ningú havia parlat tant de tanta transparència, mai ningú havia expressat tant la necessitat de construir un nou país, un nou estat, però que sobretot la transparència fos la base d'aquest nou país, d'aquest nou estat. Mai havíem parlat tant de tanta transparència des de i actuant amb tanta opacitat. Per tant, cal contrastar allò que diuen, la transparència, amb allò que practiquen, que és l'opacitat. Reflexió aquesta que em permet una vegada més, ja falten molt poques hores perquè ho puguin fer, reivindicar que expliquin a la ciutadania els continguts del pacte de Convergència, d'Esquerra, amb la CUP. És un dret al que hi tenim tots els ciutadans, tots hagin votat o no hagin votat, perquè d'això en depèn el futur govern i en depèn, per tant, en quines condicions i en quins termes pretén governar el proper govern al nostre país. No fer-ho, com hem denunciat, és un frau electoral, perquè al no fer-ho i a l'intentar avui donar unes notícies fent veure que hi ha pacte, que el pacte té determinats continguts, un altre dia carregar-se la CUP, etc., el que fan, reitero, és furtar a la societat una informació que és fonamental per la decisió del vot del proper diumenge, dia 20. A partir, per tant, d'aquesta exposició, i recordant que hi ha un independentisme estancat i incapaç, amb tot el que ja he explicat, d'elegir president, de dotar-nos d'un govern, de votar declaracions que siguin respectuoses amb l'estat de dret, que siguin enteses en termes positius per la comunitat internacional i per la Unió Europea, davant, reitero, d'aquest estancament, d'aquesta paràlisi i aquesta incapacitat de l'independentisme, ara toca tornar a vertebrar el catalanisme. Ara és el moment de tornar a vertebrar el catalanisme. Un catalanisme integrador, un catalanisme dialogant, que facin del pacte, de la transacció, el mitjà per assolir una Catalunya més potent, que facin del pacte, del diàleg, la transacció, el mitjà per assegurar un futur tant a nivell nacional de Catalunya com també un futur que faci possible, tant en aquest Parlament com a les Corts Espanyoles, ocupar-nos dels tants problemes que tenen els ciutadans, ciutadanes, que té la societat catalana en particular i l'espanyola en general. Nosaltres, enfront d'aquesta realitat, i més enllà, per tant, de constatar la paràlisi i la incapacitat de l'independentisme per donar resposta, de constatar, per tant, a partir d'aquesta realitat, doncs el que significa l'estancament i el anar a baix, nosaltres, al llarg de la campanya, ho deia abans, hem anat desgranant solucions per Catalunya, la qüestió nacional, torno a reiterar-los per enèsima vegada, la disposició addicional catalana a la Constitució, el concert econòmic per Catalunya, el blindatge de llengua, cultura i la seva projecció a l'educació i, en funció de la defensa del dret a decidir, que això sigui sotmès a una consulta a les ciutadanes, ciutadans, al poble de Catalunya. Hem parlat d'atur, hem fet propostes per crear feina, hem parlat de reforma laboral, hem parlat del vital que resulta per crear-la el suport a autònoms, el suport a les pimes, hem parlat de desigualtat amb salaris, hem parlat de desigualtat home-dona, hem parlat d'educació, hem parlat de fracàs escolar, hem parlat de la família, de necessitat de donar suport a la família per moltíssimes raons, com a escola de valors, com a eix bàsic de vertebració d'una societat, com a motor i garantia del benestar social, hem parlat de pensions, hem parlat de fiscalitat, hem parlat de mecenatge, hem parlat de tantes i tantes coses que són les propostes, les solucions que Unió planteja davant, reitero, del problema global de Catalunya en relació al conjunt de l'Estat, en relació a Espanya, i davant d'una cosa que no podem oblidar i que una no pot amagar l'altra, dels moltíssims problemes que té la gent del carrer i quan li preguntes què li preocupa, situa sempre la feina, l'atur, l'ocupació, en definitiva estem parlant del mateix com a primera de les preocupacions. No hem enganyat, ho vaig dir ahir en el debat a TV3, no hem enganyat a ningú, a risc de perdre vots, però prefereixo dir la veritat, prefereixo, en tot cas, que un dia es pugui dir que hi va haver un partit que podia dir coses que a la gent li agraden sentir, que podia dir el més còmode que es pot dir, però que no va optar per aquesta comoditat,
que no va optar per enganyar la ciutadania i que va optar, acceptant el risc, reitero, de perdre vots, per explicar la veritat i per donar i aportar propostes de solucions davant d'aquesta veritat. Unió aporta, i és un actiu important que estic segur que els ciutadans tindran en compte, aporta cohesió, aporta esperit de concòrdia, aporta allò que sempre ha portat el catalanisme polític. No es pot vendre fum, no es pot jugar amb les il·lusions de les persones, no es pot jugar amb els sentiments, perquè després aquest jugar amb les il·lusions, aquest jugar amb les persones, aquest jugar amb els sentiments, el que farà és aportar frustració. I això mai, mai, mai per un país és negatiu. Tot el contrari, el pitjor que li pot passar a un país és arribar a aquesta frustració. Això em permet concloure i, per tant, fer una última referència. Si avui hi ha, sincerament, un vot útil per a aquesta recomposició del catalanisme enfront de la paràlisi de l'independentisme, enfront de l'opacitat que projecta l'independentisme, enfront de la paràlisi d'aquest Parlament de Catalunya, si avui hi ha un vot útil a la nostra societat i a Catalunya, aquest vot útil és per Unió. Diumenge les ciutadanes i ciutadans votaran lliurement, sabem que votaran per principis, sabem que votaran per conviccions, nosaltres creiem en Catalunya, creiem sobretot en la seva gent i convençuts que votaran per principis, convençuts que votaran per conviccions, creiem que aquest és el vot més útil que hi pot haver, no hi ha altre vot més útil que el que no es faci, com en aquest cas nosaltres demanem i estem convençuts que es farà per conviccions i per principis.